L'Ajuntament de Madrid i el govern de la comunitat han retut homenatge a les 192 víctimes de l'11M en un acte celebrat a la madrilenya Porta del Sol en el 16è aniversari dels atemptats. Sí, l'acte també s'ha hagut de veure modificat per les mesures de contenció per evitar la propagació del coronavirus i s'ha celebrat amb un nombre reduït de convidats. La presidenta de l'Associació de Víctimes del Terrorisme, Maite Araluce, ha presidit després l'homenatge que s'ha fet al bosc dels absents al Parc del Retiro, però l'acte, que s'havia de celebrar a l'estació d'Atocha, a Madrid, ja es va suspendre i ara baixa a causa de l'epidèmia del coronavirus.